Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. Si volem veure aigua en condicions que no tingui purins, doncs que hem d'anar als llocs on estan situats els depòsits d'aigua. Doncs vaig a una garrafa, o bueno, en 5 o 6 garrafes, les omplic i ja està. Home, sempre és una miqueta incòmodo. Normalment ho fa el meu mariet, que va ell i va buscar les garrafes d'aigua. Pues mira, jo just ara fa un moment he anat a buscar aigua i intento agafar-ne d'una vegada. Agafo diverses garrafes, diverses botelles, vaig en l'embut i iau, i pleno totes les garrafes possibles i cap a casa. Però és una mica pesat, perquè claro, pues rentar lo menjar la fruita, també s'has de fer alguna cosa bullita amb de ser aquesta aigua. Clar, l'aixeta és molt còmoda i quan no tens l'aixeta que la puguis utilitzar, pues, és una mica pesat, però bueno, és el que hi ha, t'adaptes i avant. Bueno, ara, quan anem gastant garrafes, pues, anem a la cuba i les omplim i ja està. És organitzar-te una mica, pues, un dia agafar el cotxe i omplir 4 garrafes i ja està. Jo vaig amb els meus fills, perquè no puc anar, i la meva tampoc, pues, van ells a buscar-la. Tenim a casa 4-5 garrafes de plàstic i quan fan falta pues, van ells a buscar-la i en tenim. Para 3 o 4 o 5 dies. Li molesta aquesta situació? Home, no és molt bona, però si no hi ha un altre remei, què tens que fer? Comprens? Se fa una miqueta llarga ja, perquè al principi jo em pensava que seria cosa de 4 dies i ara pues, ja comença a cansar un poquet, però bueno. Bueno, molestar-me pues, és un inconvenient perquè, clar, no pots fer servir l'aigua corrent, però al final pues, són coses que no es poden controlar, no és culpa de ningú, això. Esperem que es solucione pronte, que plogue de veritat i ja està.